Bon dia. L'any que ve farà 20 anys que es va aprovar la llei autonòmica que regula l'ús públic del camí de cavalls, l'històric camí que dona la volta a l'illa a través de la costa, llarg d'uns 200 quilòmetres, i que amb el temps s'ha convertit en un dels principals atractius, reclams turístics de Menorca especialment durant l'hivern. Un camí que bon i bé es va habilitar fa 5 segles, però que no va ser fins al segle XVIII, en plena dominació britànica, quan es va oficialitzar el seu ús públic pel que llavors es va anomenar ja com a camí reial. Tot i així, com que aquest camí travessa un centenar de finques privades, va ser necessari que durant finals del segle XX hi hagués una reivindicació col·lectiva ciutadana que va fer possible el que avui ja veiem, que és que el camí pot ser emprat per tots els menorquins i els visitants. Al capdavant d'aquesta coordinadora ciutadana hi havia la persona que ens acompanya ara, Pere Llés. Què tal? Bon dia. Bon dia, bon dia. Pere, com veus la transformació que ha experimentat el camí d'ençà fa 20 anys, que el principal era reivindicar l'ús públic, ara que veiem, com que cap de setmana, que 2.000 atletes recorreran el camí de cavalls? No sé com t'ho tinc que dir, però nosaltres, quan van començar amb la idea d'obrir el camí per tothom i no vam aturar fins que no el vam tenir obert per tothom, i ara el tenim obert per tothom. Pere, quan us manifestàveu fa 20 anys, entre amenaces dels tribunals i dels propietaris privats, esperàveu que 20 anys després aquest seria sols que tindries camí? No, no, nosaltres tampoc no ho podem dir que no estem d'acord, perquè vam dir obert per tothom i podíem preveure-ho de que hi hauria massificació i al final tampoc ho... A nosaltres ens sembla que hauríem de respectar-lo un poc. I el manco, tal vegada, llavors, si hi ha aquestes coses, dubte-lo. Perquè el que ha de mestir és com el camí general ha de mestir un repàs cada instant d'asfalt o de pintura, el camí de cavalls també hauria de ser-hi. Clar que hi ha puestos que hi ha erosió, però pels canvis que van fer, perquè si haguéssim passat per allà on passava el camí natural, no n'hi hauria no tants d'erosió. Allà on hi ha problemes, molt de puestos, és perquè van canviar i ens van fer passar per puestos que tal vegada no tocava passar el camí. Anem a conèixer, Pere, precisament més coses del que ens explicaves. Ens acompanya també Francesc Xavier Roig, que ell és doctor en geologia i doctor en geografia i autor també d'un estudi que fa un parell d'anys va detectar fins a 342 trams erosionats del camí de cavalls. Xavier, bon dia. Bon dia. Realment el camí de cavalls està tan erosionat? Sí, el camí de cavalls està molt erosionat, està dins una fase crítica, precisament degut a el que diu ell, que és a un mal disseny, una mala planificació i sobretot a una mala gestió. Per tant, com li afecten proves esportives massives com la d'aquest cap de setmana, la Trail Camí de Cavalls? Bueno, s'ha criminalitzat molt les proves sobre el camí de cavalls i no és cert que erosionin. Erosionen de forma molt puntual, però s'han fet uns quants estudis aquí a Menorca i altres llocs de Balears i de Pirineus i hem observat que les curses en si no erosionen, tenint en compte que val que són 2.000 persones que poden córrer aquesta cursa, però estan dividides en 5 trams, tal vegada un n'hi ha 300, salta 500, i els tempos de pas entre un i l'altre arriben a alguns llocs a 5 minuts. Per tant, l'erosió no ens hem de focalitzar en les proves esportives puntuals, sinó ara és dia a dia. Per exemple, aquí on estem ara, i a Sant Tomàs, bé, a Santa Deodato, et s'accés a la platja. Per tant, això has de multiplicar molt més usos. Amb la llei en la mà i els 20 anys que tenim ja de perspectiva, realment podem dir que es fa un bon ús del camí de cavalls? Per accedir a les platges verges és el rutinari que s'accedia fa anys. Per exemple, per anar a Benimaclet i Pregonda s'empleia la mateixa traça. Per tant, no vol dir que hi hagi hagut més erosió, sinó que tal vegada la traça no és la correcta. I en la línia que deia ell, vàrem fer passar el camí per llocs on no era espai històric i, clar, per a l'expropiació, el més senzill va ser expropiar la línia recta i, per tant, a molts de llocs no s'ha tingut en compte les corbes de nivell. Per exemple, tenim Sant Àgueda, on el camí està empedrat, el camí segueix les corbes de nivell, una ziga-zaga, i després ho comparam amb el camí de cavalls,
i tenim, per exemple, a Calderer o a Cala Barril, que es tira milles per avall, i justament les adreceres que ha fet la gent obeeixen més a lo que hauria de ser la traça original, perquè la gent no se vol fotre una castanya i la gent anar fent siga-saga. Per tant, aquestes dreceres són el que hauria de ser la traça. Per tant, s'hauria de redissenyar el traçat i quines mesures s'haurien de prendre? Bueno, primer s'hauria de revalorar una altra vegada en quin és el grau d'erosió, si ha incrementat. A molt de llocs s'ha de corregir. Aquí darrere tenim un pas que se va incrementant i estem de sordre de quasi metro i mig d'encaixement damunt un coster, i com aquests en tenim molts. Algunes de les gestions no són correctes, tant per l'administració com per privats, per associacions que antany anaven a llevar pedres perquè molestaven o anaven a tallar arrels perquè molestaven. Per tant, tot això és un sumatori de despropòsits que ha afectat a el camí, a la traça. Per tant, quines indicacions ens pots donar o han de seguir els usuaris, hem de seguir els usuaris a l'hora d'emparar aquest camí? Afortunadament, l'ús que se fa del camí de cavalls és pel camí de cavalls. Si l'ús no fos aquest, tindríem multitud de senderots, de senderillos o de dreceres que anirien a altres indrets. Per tant, no s'ha de culpar a l'usuari, perquè l'usuari precisament està seguint la traça que li ha marcat l'administració. Molt bé, i així amb en Pere Llas i amb en Xavier Roig hem revisat el que és el passat i el que pot ser el futur ús del camí de cavalls, un camí de cavalls que encara marca la raó de ser de la Menorca natural i també de la Menorca que ens visiten molts de turistes, sobretot durant l'hivern. A tots dos, gràcies i molt bon dia.